Bé, doncs un any més, l'associació d'Amers de Casa d'Agullent, en coordinació amb la regidoria de festes, ha organitzat este mercat nadalenc. La finalitat és una finalitat altruista. Cada any els beneficis que es trauen del mercat es dediquen a una associació benèfica. Enguany serà l'associació Trèvol, d'ací de la Vall d'Albaida. I bé, la intenció, a banda d'esta finalitat altruista, és animar el poble d'ara a cara a Nadal, mostrar l'artesania local, els productes d'ací del nostre poble i res, animar un dissabte tot el dia, matí i vesprà, perquè el nostre poble i els visitants de fora pues, puguen gaudir de tots aquests esparaes i aquests tallers. Així sobretot és coses artesanals, val? Sobretot també el tema de les ames de casa, que són les que estan organitzant el mercat, les que estan col·laborant, les que han fet dolços del poble, tradicionals, i després bueno, una varietat també com a ciris, coses de llibres de segona mà, que també tenim aquest any, també tenim el tema de les ames de casa, que ja et dic, que estan fent tot el tema de menjar, val? Coques i tal, i bueno, una miqueta d'artesania, sobretot d'artesania.